a primera també. O sigui, a veure què és. Vinga. La seva tècnica que va. Gràcies! La internacional, a veure què sembla. Quina? La internacional, igual. Hombre, claro. Igual apareixes ara... No, la penya... Què va, què va. No? No. Els que es queden al balcó no. Bravo! Els ha molat aquesta, t'estan aplaudint amb braços en l'aire. Ja veurà. Ai!